No actúes tan extraño, puro como una roca. Si te mostré pedazos de piel que la luz del sol aún no toca. El papá. ¿Por qué no? Ah, molt bé. En tercer lloc, amb 110.900, el Gràcia Gimnàstic Club. Segon classificat, amb 111.200, el Granollers A, amb la Via Nagó,